A l'hora de crear aquesta portada, treballar amb Sembra té una cosa molt positiva, que almenys a mi m'agrada moltíssim, i és que tenen molta cura de tota la part estètica del projecte. Anant a l'essència del llibre, Mina explica que el món del feminisme africà i la natura estan molt units, o sigui, per a les dones africanes aquesta unió no és algo separat, com fem per exemple a Europa, que veiem la natura com un element extern, sinó que és una cosa intrínseca en el feminisme. Aleshores, va sorgir aquesta idea de col·locar la silueta de l'autora, que també porta aquells cabells que són molt, molt emblemàtics, vull dir, de les dones africanes, i sense que fos explícitament ella, sinó com a un element representatiu, com que qualsevol dona es poguera veure representada en ella. I per dins, ja que el llibre parla de com expliques aquest viatge, aquesta concepció del món natural i del món en general, la història, a través dels ulls d'una dona, clavar dins d'ella mateixa aquest paisatge o aquesta visió de la que parla l'autora al llibre. I ja per acabar, vam estar parlant també a nivell simbòlic dels colors, a nivell cromàtic, i a Àfrica, per exemple, el color que representa el feminisme és aquest blau així més fosc. I va ser un descobriment molt curiós perquè et penses que a nivell global és el violeta, el morat, el que representa, i en canvi te n'adones que no, que depèn d'on vagis hi ha uns colors que ho representen o no. Aleshores, vam decidir unir tots aquests elements que resultaven representatius un poc de l'essència del que parla l'autora.